Hola, benvinguts al tercer mòdul en el que tractarem els paràsits propis de productes càrnics i a la seva primera lliçó 3.1 farem una petita introducció al mòdul sencer parlant dels paràsits propis dels aliments en general. En primer lloc, en aquesta lliçó hi veurem la importància dels paràsits propis dels aliments com a font d'infestació humana i al llarg de la resta de lliçons s'hi presentaran els protozous i els helmints propis més importants dels productes càrnics i derivats i que poden afectar a l'ésser humà. En la segona lliçó estudiarem els protozous dels gèneres sarcocistis i toxoplasma i les espècies que poden infestar a l'ésser humà, que són sarcocistis sui hominis, sarcocistis bovi hominis i toxoplasma gondii. Dins la lliçó tercera començarem amb els helmints i veurem els estodes del gènere Tenia, les espècies Tenia solium, Tenia saginata i Tenia asiàtica. A la quarta lliçó veurem els nematodes del gènere Trichinella i algunes de les seves espècies més rellevants, com Trichinella spiralis, Trichinella britobi, Trichinella pseudospiralis, entre altres. En la lliçó quinta veurem altres helmints en productes carnis de diferents espècies dels gèneres, espirometra, mesocestoides i natostoma. I per a finalitzar, el mòdul tercer, i a la seva última lliçó estudiarem les mesures profilàctiques en productes carnis. Bé, anem a començar amb el perquè de la importància dels paràsits propis dels aliments com a font d'infestació humana. És degut a que la pràctica totalitat dels aliments d'origen animal, és a dir, animals vertebrats o invertebrats, hi poden allotjar paràsits propis d'aquesta espècie animal. I alguns d'aquests poden infestar l'espècie humana. Estos paràsits poden ser bé protozous, helmints, trematodes, estodes o nematodes i alguns pentastòmids. La infestació humana per paràsits propis dels aliments s'hi pot produir en menjar carn crua o poc feta per una banda d'animals vertebrats com animals domèstics, com és el ramat boví, el porcí i altres, també d'aus de corral, com són gallines i ànecs, o amb espècies cinegètiques de la caça i de la pesca, com el porc senglar, per exemple. També és possible amb amfibis com les granotes i rèptils com poden ser les serps i amb peix d'aigua dolça i peix marí que desenvoluparem al mòdul quart d'aquest curs. Aquesta infestació humana per paràsits propis dels aliments també s'hi pot produir per la ingesta de carn crua o poc feta, per altra banda, d'animals invertebrats com moluscos i cefalòpodes, marins de riu i marí, els quals també veurem al mòdul 4, i també per la ingestió accidental d'artròpodes, com formigues, coleòpteres i àcars oribàtids, que estudiarem al mòdul 5è d'aquest curs. Per tant, tots els invertebrats que puguen estar infestats per paràsits propis també hauran de ser tractats, inspeccionats i cuinats convenientment abans del seu consum per evitar el parasitisme humà. Té molt d'interès el coneixement de l'origen geogràfic dels aliments i els seus paràsits propis, ja que té una gran importància epidemiològica i profilàctica, al igual que els paràsits contaminants, però amb una major transcendència. I això per què? Això és degut a diferents motius. Encara que molts paràsits presenten una distribució geogràfica cosmopolita, perquè en algunes zones del planeta es poden establir millor i desenvolupar el seu cicle biològic en condicions més favorables, altres paràsits hi presenten una distribució geogràfica més limitada a una àrea concreta, generalment determinada per la presència o absència dels seus hostes intermediaris o definitius. Tanmateix, aquesta limitació geogràfica no hi suposa un impediment per la seva disseminació, ja que
Els hostes paratènics, si n'hi ha en estos cicles, ajudaran a ampliar la seva distribució geogràfica i també el propi ésser humà facilitarà mitjançant la comercialització d'aliments el trasllat del paràsit fins i tot a desenes de milers de quilòmetres del seu origen. Per tant, podem dir que la globalització ha normalitzat la venda i consum d'aliments de proximitat com d'origen exòtic i, per tant, s'hauran de prendre mesures profilàctiques necessàries per evitar infestacions pels paràsits que aquests aliments poden contenir des del seu origen i que no han estat eliminats mitjançant els seus processos de transport i d'emmagatzematge. Un altre punt important a estudiar és el control i la inspecció sanitària de productes carnis com a principal mesura profilàctica en la prevenció de la transmissió alimentària de paràsits. Aquesta ha de ser una pràctica comuna i habitual en tots els centres primaris de recepció d'aliments, com també a l'actual escorxador o els grans mercats metropolitans, on hauran de realitzar la inspecció individual de tots i cadascun dels animals allí sacrificats, escorxats i o esquarterats. La supervisió dels productes carnis ha de realitzar-la sempre el personal especialitzat en el diagnòstic de paràsits d'aliments. Al llarg de les darreres dècades, la instauració de proves diagnòstiques immunològiques i moleculars antemortem, a més de les obligatòries inspeccions postmortem, i han conduït a la disminució de moltes malalties causades per paràsits propis d'aliments als països desenvolupats. Amb tots els controls i inspeccions adequats, podran arribar els productes carnis al lloc de venda al consumidor lliures de la majoria de formes paràsites de productes càrnics i així evitar la parasitació. Tanmateix, encara són pràctiques habituals a les poblacions rurals, en primer lloc, dur a terme les matances familiars o locals, sense inspecció sanitària alguna. També el consum directe dels productes de les caseres, o fins i tot la deslleialtat professional d'alguns comerciants i personal responsable de les inspeccions alimentàries. Aquestes pràctiques mantenen unes prevalències locals d'algunes parasitosis, com ara la triquinosi, que es podrien evitar aplicant unes mínimes mesures profilàctiques que potser desconeguen. Com sempre, aquí teniu unes referències bibliogràfiques i enllaços per a poder consultar i ampliar el tema que hem vist. Gràcies per la vostra atenció.